Estem aquí amb Andrés Seguí, que és fundador de MoMA, que si no sabeu el que és fatalístic, és una organització per millorar la mobilitat de Mallorca, que mos fa falta, molta falta. Hola. Correcte, hola. Què tal? Molt bé, estic molt content d'estar aquí. O sigui que gràcies per convidar-me. Ja estàvem aquí de xerradet abans, mos han fotut 3 coques de patata i 3 lacaos, i el primer que volíem xerrar és, per totes aquestes persones que no saben el que és MoMA, si ho podries explicar un poc com va néixer i de quines necessitats va néixer MoMA. Doncs mira, això va sorgir en el principi quan jo estia a segona carrera, més a Manco, que ja me vaig començar a interessar bastant en tot el que és el tema de mobilitat. I clar, jo vaig anar a estudiar a Barcelona, com molts de nosaltres mallorquins. A Barcelona. A Barcelona. Podria haver escollit... Teniu 2 opcions, o Madrid o Barcelona, jo vaig escollir Sabona. Jo vaig anar a Madrid. No passa res. No passa res. Vaig tornar a Mallorca, així que ja està. I ja està. I això, quan te'n vas d'aquesta illa, te'n dones compte de lo malament que estem a nivell de mobilitat, a nivell de moltes altres coses, no? I això va ser una nit que jo estia a Barcelona i eren les 3 del matí, a lo millor, i vas dir... Això en el principi, quan jo vaig arribar allà, i vaig dir, i com torno a casa ara? I tenia un bus nit cada mitja hora cap a casa meva. I eren... O sigui, casa meva està a 20 quilòmetres de Barcelona, saps? O sigui, és com si jo estigués a Palma i visqués a Algaida o a Vilafranca, saps? Inimaginable. Cada mitja hora, un bus. I vas dir, i això a Mallorca, jo estic a les 3 del matí a Palma i me menjo una merda, saps el que te vull dir? O m'agafo un taxi o un amic que tinc cotxe. Per 40 euros. Exacte. I és surrealista. I allà ja vaig començar a rumiar i vaig com establir ja el que seria el meu TFG, no? Això ja a segona carrera. I vaig dir, ho centraré en tot el que és mobilitat a Mallorca. Què passa? Que no hi ha dades de mobilitat en aquesta illa, perquè mai s'han fet dades de mobilitat, no s'ha fet ni una enquesta de mobilitat, ni de fluxos, ni absolutament res. O sigui, partia de zero. I jo dic, jo no puc treballar amb 0 dades. I vaig dir, pues les crearé jo. Les crearé jo, perquè si no hi ha ningú que ho estigui fent, pues ho hauré de fer jo, amb les limitacions que té fer-ho a nivell personal, no? I vaig xerrar amb el meu millor amic d'allà de Barcelona, que és el vicepresident, Àlex Boada. Shout out to Àlex Boada! Que és la persona que més m'ha ajudat en tot aquest projecte. I van estar xerrant i van dir, tio, fem una associació, per atraure talent, atraure talent jove i que sigui sobretot d'aquí de Mallorca, no? Que mos puguin ajudar amb tot el que han après, no? I que ens ajudin a crear aquestes dades i ajudar la gent, perquè al final nosaltres MoMA va sorgir per això, per ajudar la gent i per fer de Mallorca una illa on vols viure, no? On puguis. On puguis, perquè això ja estem a lloguer, nosaltres no ho mirem, però s'hauria de mirar, també. I pues va sorgir així, varen començar a agafar molta gent molt potent i pues varen començar a rumiar. I ja és quan surten tots els plànols aquests que varen fer 2 enquestes de mobilitat, amb una mostra d'unes 3.000 persones, més o manco, entre les dues, sí, va estar bastant bé. I que d'aquí poc arribarà a la tercera tanda de l'enquesta, perquè va millorant en versions. I amb això van establir com un mapa de fluxos de mobilitat que no s'havia fet mai en aquesta illa i mos va sorprendre bastant, Clar, perquè aquests fluxos de mobilitat és com dir, volies saber quantes persones, per exemple, d'Algaida van a Palma, de dilluns a divendres, no? Una cosa així. Sí, o sigui... I quan se'n van de cap de setmana... Sí, l'enquesta, primer demanàvem dades... És una enquesta anònima, o sigui, nosaltres no volem agafar dades concretes de ningú, o sigui, és una enquesta totalment anònima i que posa una idea aleatòria a cada persona que la contesta i de primeres teníem unes preguntes de caracterització d'aquest passatger, no? Sense demanar dades personals, però bueno, si era home, si era dona, l'edat més o manco, el nivell socioeconòmic que tenia, i amb això
després te demanava que pensessis en 3 viatges que tu havies fet, que eren 2 en horari laboral, de dilluns a divendres, i un en festiu, que sigui cap de setmana o un dia festiu. I amb això pues, vàrem fer un mapa on tu veus tota aquesta gent, com s'està desplaçant dins de la illa, i a més estàs veient també, que és el que se fa a Barcelona amb les enquestes de mobilitat, que tenen una quantitat de gent, pues, potser de 100.000 persones. Saps? I supos que també tindran pressupost per això, perquè seran tècnics que ho fan. Evidentment. Aquí hi ha una conselleria de mobilitat? Supos que algo de transport sí que hi ha, així que supos que ho haurien de fer. Haurien de, però mai mos han fet cas, que ja ho hem intentat, Ho hem intentat. I bueno, ja quan vam fer aquest plànols, me'l va sorprendre moltíssim. M'ho va sorprendre moltíssim, perquè nosaltres ens esperàvem que el 90% dels fluxes fossin cap a Palma. Vale. Wow. I no. No. Aquesta és el que ens esperàvem nosaltres. Sí. I no va ser així. No va ser així. O sigui, vàrem trobar nuclis de mobilitat que potser no se tenen en compte a l'hora de fer les línies de bus, ni de tren, ni de res, perquè no s'ha fet aquesta feina. No s'ha fet aquesta feina. I tu veus, per exemple, Llevant, la comarca de Llevant, té una autocontenció molt gran. Una autocontenció en termes de mobilitat és tota la mobilitat que no surt d'un territori concret. Pues és la comarca que més té d'això, vale? I sí, és així. No té quasi desplaçaments cap a Palma, cap a ciutat. La majoria de desplaçaments pues, se fan entre Manacor i tots l'eix que feia Extrem de Llevant. Vale? Perquè això ja són dinàmiques que se van establir. De Llevant. Són dinàmiques que se van establir amb la construcció d'aquesta infraestructura i no s'han diluït en el temps, perquè s'han creat pues, aquests nodes, no? I també la zona de la badia del Cúdia, de Pollença, pues, també té molta autocontenció. La zona de Raiguer, sorprenentment, té molta autocontenció, i després tens altres comarques com Migjorn, o ja no comarca, però la zona de Calvià, que són absolutament dependents de Palma. O sigui, són suburbis de Palma, ho podríem dir. I em va sorprendre molt també perquè, clar, a la zona de caracterització de l'enquesta demanàvem, de manera molt abstracta, dades socioeconòmiques d'aquesta gent. I també pots veure que la majoria de gent que se desplaça en transport públic són dones, la majoria de gent que se desplaça en cotxe són homes, el nivell socioeconòmic, pues, la gent que té més d'OBs pues, va més en transport públic i pots caracteritzar... Va més o menys? La gent que té menys d'OBs va més en transport públic. Claro, suposo. Sí. I hi ha municipis que estan absolutament dependents del cotxe, que no agafen pràcticament el transport públic, i això són coses que veiem en una enquesta que té 3.000 respostes, saps? O sigui, si ho fes la conselleria i tinguéssim una mostra de 100.000 persones, saps? Un 10% de la població, pues seria increïble. I amb això ja pot treballar en fer infraestructures que de veritat resolguin els problemes que tenim aquí, saps? I, bueno, pues va sortir d'això per crear dades per poder ajudar a la gent. I van fer pues, tot el que són els planos, que després pues, xerrarem un poc. I actualment teniu projectes en dansa o...? Sí, mira, nosaltres després de la darrera enquesta de mobilitat vam actualitzar els nostres projectes, que de més gran a més petit són la construcció del metro de Palma, vale? No com el coneixem ara, sinó com... perquè ara mateix el metro de Palma no fa una funció d'estructuració ni vertebració de la ciutat, vale? Perquè tenim un metro que va de Palma a la UIP, passant pel polígon de Sant Castelló, o sigui que ja has creat una línia que depèn absolutament d'horaris laborals i horaris d'estudiants, el que te fa que els diumenges no tinguis servei, que els dissabtes tinguis servei fins les 2, o sigui, això no és un metro, vale? Això, el primer. I no has fet una línia tampoc que vertebri cap zona del territori, vale? Són sardina. Vale, però és que si no els hi dones que puguin agafar el metro sempre que vulguin, pues, no ho tindran com en el seu cap d'emprar-ho. O també si vius a Palma i has d'agafar el metro, és que jo abans que vivia a Santa Catalina, tanmateix he de caminar mitja hora en plaça d'Espanya, així que no acabava... Prefereix que agafar un bus
que anar mitja hora a Plaça Espanya i després agafar... Correcte. I a més, aquí tenim el problema que els busos de CMT no tenim quasi carrils busos a ciutat. O sigui que l'embós que tu tindries agafant el cotxe és exactament el mateix que tu tens quan agafes el bus. O sigui, no estàs donant un servei competitiu, com passa a ciutats grans com Madrid o Barcelona, que els busos tenen carrils específics només per ells, pràcticament a la totalitat de la seva ruta. I sí que és un servei competitiu davant del cotxe perquè t'estalvies tot aquest embós, saps? I a Palma no passa això. I amb la reestructuració del plano del metro de Palma, el que feim és descentralitzar tota aquesta mobilitat del centre, encara entenem que el centre està ple d'infraestructures de mobilitat que no s'han de deixar fora, i fent que aquesta xarxa de metro serveixi per connectar tot el que són les barriades de Palma, normalment barriades que no tenen connexió real en transport públic i que serveixi realment per això, no? Perquè si ens pugui moure de forma ràpida, eficient i que no hagi d'esperar-se el que sigui a agafar un bus. I és una xarxa que barreja un poc el que és metro soterrat i tramvia en superfície. Molt de tramvia en superfície, perquè Palma és una ciutat perfecta per fer tramvia. És que de fet en tenia. És que de fet en teníem fins a l'any 64, teníem una xarxa que abarcava tota la ciutat pràcticament, i que fort. És que és molt fort. I se va apostar per el cotxe perquè era com lo modern, no? Sí, se van canviar per busos. O sigui, el que era l'empresa de tramvies de Palma va canviar a ser el que era la predecessora de CMT i se van canviar tot per busos. Podem dir com a context putatit? Putatit. Bàsicament. La línia 7 de la CMT, sí, connecta dos barris superdistints socioeconòmicament, que són... no me sortirà. Son Gotleu i... Son Vida. És a dir, què t'apareix a nivell estructural? Perquè què deu ser? Rotllo, perquè potser a Son Vida necessiten molta gent de netejar casa. És que és exactament el que estàs dient. És això. És exactament el que estàs dient. O sigui, quan tu poses aquesta línia i mires el plànol de renda per número postal, te sorprèn un munt, no? Que hi hagi aquesta connexió amb el barri més car de tota Palma, amb molta diferència amb el barri més humil de tota Palma. Sí. I després penses, i és que és així, o sigui, és mà d'obra barata per ser gent de Son Vida. És que inicialment podria ser en plan, we are the world, però no. No. És perquè feien feina a les cases de rics. And that's because capitalism. Fuck capitalism! Vale, doncs bé, super. Sí? Vale, doncs això era només un pensament que tenia de feia molt de temps i ja veig que me l'has confirmat i bueno. No, sí, però sí que és veritat que tu quan fas una reestructuració de les infraestructures de mobilitat has de tenir en compte això. Has de tenir molt en compte això de que has de connectar, sí o sí, els barris independentment de la seva renda i del seu nivell socioeconòmic. Perquè això genera connexions que d'altra manera no se farien, i sí que pot ajudar a reestructurar millor aquest nivell socioeconòmic. O sigui, aquí també xerraríem de... Això seria bo a un món idíl·lic, però és que com vivim en capitalisme, això el que genera és gentrificació. Sí. És un problema que no hauria de ser així, igual que quan patronalitzam zones o fem això hauria de ser com un incentiu, no? per la gent que viu allà perquè tingui millor qualitat de vida, i no és així, perquè això el que fa és pujar joguers, pujar el preu de l'habitatge, i el que acaba passant és que la gent d'allà se'n va i ve gent de fora que no té res a veure amb el barri. Això ha passat a Pere Garau, que és el barri just a davora dels pocs carrers, entenc jo, que han peatonalitzat de Palma, que és Noreduna, que du avingudes a Pere Garau, i l'han peatonalitzat tot, i, claro, és que
a nivell acústic és molt millor, perquè Evidentment. ja he vist per Pere Garau i no he vist per davant la zona peatonalitzada i és que és horrible per les nits, és que hi ha molt de renou, també perquè és el barri on més gent hi ha de Palma, aleshores és normal que sempre hi hagi vida. Però clar, és això de què pots fer, perquè si ho peatonalitzes, no sé si està ben dit, arriba més inversors de fora perquè així tenim a la plaça de Pere Garau un pis que ara un pis d'aquesta costa quasi 1 milió d'euros a Pere Garau, que és dels bars més humils, després estaria a Sant Goldeu, però clar. És que això és un problema de base, ja. O sigui, ja partim d'un sistema socioeconòmic que no és redistributiu, partim d'un sistema socioeconòmic que al final qualsevol cosa que tu facis a nivell social t'acabarà repercutint de manera negativa en tot el que tu facis. O sigui que ja si partim d'un sistema que no fomentarà aquesta cohesió social ni econòmica, ja partim malament. Quina bajona. Però bueno. Recapitulem. Actualment MoMA té projectes tant a Mallorca com a Palma, podríem dir. Sí, o més que res. Sí, és una associació que se basa en entendre la illa com una illa-ciutat, no? Que és això, o sigui, és una illa que ja no té dinàmiques de ciutat, zona agrícola, ni ciutat, poble. O sigui, és una illa que té dinàmiques de ciutat en si mateixa. O sigui, té dinàmiques de mobilitat de ciutat, té dinàmiques econòmiques de ciutat i ja no com aquesta separació de camp, zona rural, ciutat, que això ja a Mallorca no existeix, ¿vale? I nosaltres el que pensam és en reestructurar aquesta illa sencera, no només Palma, no només ciutat i no només la part forana, o sigui, ha de ser un conjunt en si mateix. I retornant a los plans del metro de Palma, entenem que ciutat té més de la meitat de la població de la illa, o sigui, és un node de mobilitat molt gran i és on per desgràcia, s'ha d'invertir al manco la meitat de totes les infraestructures que tenim, perquè hi ha tanta gent i tanta mobilitat que se genera allà que ho has de fer, perquè ja està col·lapsada, és una ciutat que està col·lapsada. Per supos que sense deixar en el punt d'ara que, per exemple, es diuen que per anar a l'aeroport s'han d'anar a Palma i després a l'aeroport. Evidentment. I nosaltres el que proposàvem amb això és desestructurar el sistema que tenim ara mateix i tornar-lo a estructurar d'una manera en què els altres nodes de la illa també tinguin la seva importància, la importància que s'hauria de tenir per al seu pes poblacional, per al seu pes cultural, per al seu pes de serveis i tot això, que serien, els nodes principals serien en aquest ordre Palma, Manacor, Inca i la zona de les Badies i Calvià, aquesta seria la jerarquia, més o menys, i en quant a mobilitat estic xerrant, estic xerrant en quant a mobilitat, o sigui, que ningú se m'enfadi, que després m'ho miren. Calma. I clar, hem de tenir en compte això per fer infraestructures de mobilitat perquè és el que ens ha donat a veure i entendre aquesta enquesta, no? Després, sortint de Palma, i l'altra reestructuració gran que tenim són la vertebració ferroviària per la illa. O sigui, fins als anys 50 i 60 a Mallorca érem la zona de l'estat espanyol amb més densitat de ferrocarrils per habitant. O sigui, és que això és molt fort. O sigui, teníem 350 quilòmetres de vies ferroviàries a Mallorca i ara només tenim 86. És que és per reflexionar, això. És que és per reflexionar. O sigui, tu t'has de pensar i dius, vale, ara me'n vaig amb el tren, me'n vaig Palma a Pobla, Palma a Manacor i Palma a Huip. I abans te podies anar de Manacor fins a l'Aró, havia el tramvia de l'Aró, que feia des de l'estació de l'Aró fins al poble de l'Aró, que en el principi funcionava amb ases i després se va moure amb carbó. Amb ases, què vol dir, perdó? Ases. Ases. Sí. I jo entès amb massa, molta gent anant a l'Aró, saps? Tothom a l'Aró! Principalment això va ser perquè tenia una indústria minera molt gran de carbó. Després també, partint de Santa Maria del Camí,
sortia una línia fins a Felanitx. Vale? De fet, tu quan vas amb el tren a Santa Maria, pots veure quan surts de l'estació direcció Inca que hi ha un pont que no té cap tipus de sentit, aquell pont, perquè és una carretera que se genera un pont al mig del no-res gegant amb una obertura que és com un túnel petit. Sí. I tu dius, això aquí què fa? Pues allà és per on passava el tren que anava fins a Felanitx, que passava per Algaida, per Montuïri, feia un poc volteta. Uau. Jo vos passaré els plànols i us posava així... Sí. Estic gaudint aquesta conversació un munter, estic aprenent un munter de veure esto lliure, eh? Sí. Bueno, si voleu, també puc fer recap, a veure si me'n record, per dates. Crec que ho puc fer per dates. Mira, la primera que se va fer va ser la línia Palma-Inca en el 1873 se va inaugurar, 73 o 74, no me'n recordo ara mateix. Hem d'entendre el context històric que vivia Mallorca, que teníem una indústria bastant potent, vale? de tot el que és calçat i això. Com vàrem veure. Com reina. És que, nena, us estem ensenyant un munt de coses. Tot s'afila. Ara surt el vídeo a YouTube. Podríeu veure, també. I això, hem d'entendre el context sociocultural per entendre per què se van fer les vies que se van fer. Vale? Perquè la primera que se va fer va ser de Palma Inca, principalment per transportar tot aquest calçat fins a l'esport de Palma. Vale? Després se va allargar fins a Som Boades, que és el que ara és l'estació de Sant Llàs, vale? I després d'allà va sortir cap a la Pobla, per tot el tema agrícola, per transportar patates fins a l'esport de Palma. I després se va allargar fins a Manacor, per no sé el que fos. Perles, les perles. Pues, com vàrem veure! Després se va fer tota la línia fins a l'esport, vale? Va haver dues línies fins a l'esport de Palma. Si teniu en compte el parc de les estacions, no se diu parc de les estacions per les estacions de l'any, se diu parc de les estacions per les estacions de tren que hi havia allà. O sigui, te puc posar també una foto de lo que era això, perquè és que era... O sigui, tot el parc de les estacions eren vies de tren. Uau! O sigui, tot el parc de les... El que ara és el parc, diguem. Tot el parc, tot el que és el rectangle del parc, tot eren vies de tren, zones de manteniment de trens, o sigui, és tot vies, tot ferroviari. Per això es diu el parc de les estacions. I el primer recorregut que se va fer fins a l'esport va ser en superfície, sortia d'allà al parc de les estacions, feia la volta per avingudes i sortia per la Rambla fins a l'esport. Esport vell, entenem. Esport vell, sí, és que està davant de la seu. I després d'aquest, aquest va durar 2 o 3 anys, o sigui, va durar molt poc. I després vàrem fer el que és el túnel, que passava del parc de les estacions per tot sota de Palma i sortia per lo que és avui el Parc de la Mà. O sigui, el Parc de la Mà se va recuperar a la mà, vale? Gràcies a tota la terra que se va extreure de fer aquell túnel. Vale? O sigui, la mà arribava fins a les murades de la Seu. Pues tota aquella part que és avui el Parc de la Mà, va ser terra que varen treure de fer aquest túnel ferroviari, que són quasi 3 quilòmetres de túnel, que encara està el túnel aquell. De fet, si aneu en el Parc de la Mà, també te posaré una foto per aquí, al Parc de la Mà hi ha un túnel, vale, que està encara amb una plaqueta que posa 1931 i un tren. Que és parking ara o no? No, és un túnel que està tapiat. És un túnel que està tapiat. Sí, té una porta de ferro i està tapiat amb maons. Bona paraula, maons. Maons, molt bona. Ja, és que això... Molt bona. I després sortia per lo que és ara l'entrada del pàrquing de Plaça Espanya, que de vora està la sortida dels busos d'Estip. Sí. Pues per allà se ficava el túnel, que també tinc foto d'això. I quan se va fer l'estació intermodal, que se va fer tot això, se va tapiar aquell túnel, però el túnel encara està. De fet, si te'n vas en soterrani, de baix de tot, del mercat de Solivà, sí.
encara està el túnel, el pot veure. Està tapiat amb una borda de ferro i amb totxos també, però passa per allà. I ara el que vol fer l'Ajuntament, també, perquè nosaltres per enxerrar amb ells. Credits? Un pot de reconeixement, gràcies. Van enxerrar amb ells de reconvertir aquest túnel en un pas de vianants, vale? Perquè és un túnel que està allà, evidentment se l'ha de fer un manteniment bastant heavy, perquè tu des dels anys 60 tancat, les humitats i tot, pues, ha de ser allò, pues, ben gros, això. terrorífic. Sí. Però el túnel està intacte ara mateix des de la plaça Major fins a l'Espart de la Mà. I això s'ha fet a ciutats com a Santander o a Bilbo, que se reconverteixen en passos peatonals. Se posa molta llum, se posa una zona de bicicletes, se posa una zona de peatons i t'estalvies pues, tot el que hi ha damunt de la ciutat. I a més tens com plaquetes en el túnel que te van contant com la història. Sí que ho he vist qualque article dient que ho volia... De les reformes de plaça Major, pues, ara aprofitaran per recuperar aquest túnel, vale, pues, aquesta idea va ser nostra, però bueno, perquè ni se'n recordaven a l'Ajuntament que aquest túnel existia, però bueno. Ja està. Aquest túnel, actualment, hi podria cabre un metro o ja és impensable això? Podria cabre un tramvia, sí. És bastant alta. O sigui, està fet per les locomotores de vapor, que tenien xemeneies bastant altes. Sí, sí, o sigui, la idea nostra era que servís, de moment, com un túnel peatonal, i ja quan tingués aquesta inversió gran i tal, convertir-lo en un tramvia. Aquesta línia M4, crec que del nostre projecte del metro de Palma, és la blava fosca, que va de l'Espart de les estacions fins a l'Espart de la Mà. O sigui, és una línia relativament curta, però que genera molta mobilitat aquest trajecte i lleves tota la gent de ciutat que fa només aquest trajecte, saps? I això, i en el final seria recuperar aquesta part, fer com doblegaments al túnel de la plaça de Solivà i tal. A nivell tècnic és bastant fàcil de fer, sí. És que, per exemple, jo, òbviament, no estic en el govern, per ara, perquè estic preparant unes sopes, no. Però, per exemple, s'ha invertit molt de temps i molt de dobbers des del meu plantejament en unificar la WIP i el Sparbit. És a dir, tot aquest temps que han invertit, tu penses que són obres que podrien haver estat més fàcils? Perquè jo penso, si han tardat tant de temps en fer tot això, jo no sé el que tardarien en fer una altra vegada com aquest pas de vianants, saps? No és que és complicat, supos, però no sé. El problema d'aquí de Mallorca és que mos agrada fer projectes supergrans, vale? Bueno, en altres no, ser dos partits estatals. Els agrada fer projectes pues, molt grans, que gasten molt de dobbers, vale? I que no tenen un rigor tècnic de base. Vale? Quan se va fer el metro a la WIP va ser cosa d'embalfar, vale? Per guanyar, jo ara ja diré noms perquè és que és així, per guanyar les eleccions, vale? I va fer un metro i l'estació intermodal en 3 anys. Això, a cap banda del món, a la Xina, a lo millor, vale? Que se posen les piles. Això, a cap banda ho veuràs. Sí, de lo ràpid, ho van. De lo ràpid. Clar, en 3 anys tota l'estació i això... Això mínim seria en 7 anys, a nivell d'ara. Però és que no se va fer un informe tècnic favorable, no se va fer un informe ambiental favorable, ni un informe de mobilitat favorable, és que no se va fer. Jo vull un metro que vagi d'aquí a aquí, me dona igual... I se va fer, en 3 o 4 anys se va fer tot això. I no és un metro que serveixi per res. O sigui que... I el problema que varen fer és que volien fer-lo soterrat arribant a la WIP. Que em diràs tu, per què vols un metro soterrat al mig del camp? Perquè és que la WIP està en el mig del camp. O sigui, pels teus collons ho havies de fer soterrat. O sigui, podies fer-ho perfectament, tota l'estació de la WIP en superfície. T'haguessis estalviat desenes de milions d'euros en això, el primer, i no tindries el problema que ha tingut ara per fer l'ampliació en Sparbit, perquè havien de tornar a fer un forat, treure's tren, que a més és via única per un metro, que això ja has condemnat a futur a que aquesta línia no millori, perquè és una única via, vale? Fins a Sparbit. Claro, es fer així.
No. No se podria millorar si fos circular, a lo És que millor. aquesta és la idea que tenim des de MoMA, clar. És, Una que ha vivido en Madrid, chica. a MoMA proposam dues línies circulars, perquè són les línies més resilients davant qualsevol avaria i davant qualsevol cosa que pugui passar a la xarxa. Tenim la línia circular de tramvia que fa la volta a les avingudes, a les avingudes, i després aquesta línia circular que aniria fins al Parc Vit i tornaria a baixar tot el que és a la Cardela Real, a Son Espases, Ocimax... És que són espases, és molt important. Clar, passaria per Ocimax i passaria per totes aquestes barriades que estan ara mateix, pues, que no tenim molt bona connexió amb transport públic, la línia 16 de CMT crec que passa i ja està, i tornaria a baixar per plaça Abu Jaja, pot ser, que se diu, i tancaria el cercle. I seria una de les línies circulars bastant més importants. Wow. Que afavoriria això, pues, la connexió amb l'hospital de referència, amb totes aquestes barriades que estan super desconnectades de... És que, escolta, és molt fort que l'hospital de referència d'una No tingui ciutat... metro. Claro. Pues sabeu que aquesta idea que van tenir nosaltres ja estan començant els informes tècnics al govern. Wow. Que raro, després de deixar tots els plànols i tot allà. És curiós, no? És curiós, però bueno. Hombre, un pot de crèdit, sí, un pot Però ara, de... per exemple, aquesta línia circular només podria anar un sentit. No hi podria haver... És que l'han cagat al Parc Vit. L'han cagat al Parc Vit. O sigui... És a dir, per anar a Son Espases hauries de passar per la WIP, entenc jo. No, bueno, si ho haguéssim fet bé en Esparvit, que si ara ho haguessis de tornar a fer, doncs hauries de destrossar el túnel que han fet i tornar a ficar una altra via, és que no sé, jo no sé quins tècnics han recomanat això, però és que no se fa cap banda això. Si vols fer una via, fes una via, però deixa preparat perquè se pugui ampliar en el futur. Una cosa que me va dir na Cristina d'Arquitectives és que un dels problemes que tenia a Mallorca és que se feien projectes a parxes. Sí. En lloc de pensar en tot... Sí, i és el problema, de fet, en el nostre manifest de desorganització és un dels problemes que veiem que té Mallorca, que no se pensa en un pla global per silla, sinó que se van fent coses i després pues, ja serà problema del que vengui pues, connectar-ho, no? Que menys mal que se va fer el Pla Director Sectorial de Mobilitat de les Illes Balears, que se va fer el 2019, sí, hem estat des del començament de la democràcia fins ara sense un Pla Director Sectorial de Mobilitat, Uau! quan Barcelona el tenia al 76. Wow. Al 76 se va fer aquell pla i nosaltres hem estat 40 anys sense un pla director sectorial de mobilitat. O sigui, simplement, les coses que se feien de mobilitat era, bueno, aquí hi ha un problema, doncs fem això i potser se soluciona. Però no hi havia com un consens global de s'ha de fer tot això i començant per aquí, ho anem fent, però tenint com aquesta infraestructura global pensada. No, això se va fer fa res. I ja hem de partir de les infraestructures que tenim ara, com el metro, i tot això. Vale, doncs tornem a això. L'estructuració de la xarxa ferroviària en el segle passat i a l'anterior era per mercaderies, vale? Pràcticament era tot per mercaderies. De fet, quan tu veus el plànol, aquí, posàvem el plànol per aquí, teniu una rama central, que és Incapalma, que és el que tenim ara, i d'allà van sortint tots els ramals, vale? Que la seva funció principal era agafar totes les exportacions del poble i baixar cap a Palma. Saps? O sigui, aquesta era la idea. I, vale, tornem a la línia de Felanitx, que era tota aquesta zona era una zona vitivinícola, bueno, encara ho és, Felanitx, per exportar vi. De fet, l'estació de tren de Felanitx estava davant del sindicat de Felanitx, just davant, o sigui, estava fet a propòsit per traslladar vi en els trens. Després també teníem la línia de Santanyí, vale? que passava per tot el que és Juntmajor. De fet, si voleu fer una excursió relativament xula, encara està el pont de les Set Boques, que està de vora l'Aqualand, i és un pont impressionant, però impressionant, que té 7 arcs, que és per on passava el tren fins a Santanyí, i és una excursió molt xula perquè encara està allà, està bastant bé per dur 50 anys fora d'ús,
i és una excursió molt xula. Vale. Pues això connectava a tot el que és Montmajor, a Calvià, Santanyí, Ses Salines, una altra línia. Després el tren de Llevant, de Manacor fins a Artà, el volem recuperar també, el ROM. I també m'agradaria un tren que no tardés 1 hora i mitja en arribar a Manacor, si m'entens, des de Palma, que és que, xica, 1 hora i mitja és too much, no? És que ara han llevat lo de que abans feies... S'express. S'express, han llevat s'express. Espera, que però jo crec que sí. Després a partir de Marratxí, però igualment. Però 1 hora i mitja en connectar Palma i Manacor. No. Escolta'm. És que això no hauria de ser així. És que és molt heavy. És que això no hauria de ser així. Bueno, amb això, després va començar el declivi de tot el sistema ferroviari. Se va començar a adoptar el model americà, no? de suburbi, cotxe, autopista, mos carregant tot el que hi ha i ja veurem el que fem després. I se va començar a desmantellar tot el que és la xarxa ferroviària. Aquest temps, però, mai varen dur persones. Sí, duien de tot. El que passa és que abans no podem entendre una xarxa ferroviària, el que és avui, amb el que era abans. Vale? O sigui, abans no teníem carreteres asfaltades, vale? O sigui, el ferrocarril era una eina de connexió. Clar. Impressionant. Hi ha teories, jo que vaig estudiar Relacions Internacionals, hi ha diverses teories com internacionals, no? Hi ha una que era qui comani, qui tingui el poder dels trens, tipus qui sàpiga connectar tal banda, serà qui governarà el món. I després, òbviament, va venir el cotxe i va dir, però, clar, abans era tan important que existien aquestes teories de, no, és que qui sigui l'amo dels trens, el Jeff Bezos dels trens, serà qui comani tot. Sí, era molt important. De fet, era això, eren la locomotora de vapor, en el principi, després tenies els vagons de persones que tenien primera classe, segona classe i tercera classe, vale? El classisme sempre present, per favor. Home, i després tenies els cotxes a darrere, que un cotxe és la zona del tren on s'emmagatzemen les mercaderies, que pues, eren carbó, era vi, eren les coses d'Inca, de tot el que són sabates i tal, i era això. Normalment sortíem buits de Palma, els passatgers no, evidentment, no? Arribaven a Inca, s'afegien més cotxes a mercaderies, tornaven, feien un poc això. I les estacions pues, se canviava el carbó, se feien aquestes coses, però sí, sempre han transportat persones, sempre. Menys en el final, que per exemple la línia de Santanyí sí que se va deixar només per mercaderies, els darrers 2 anys que va tenir. I el 64 varen dir, bueno, a prendre pel cul tot el que tenim aquí muntat. Bueno, també està el tren de Sawyer, perdó. Sí, no, és que... Que m'he oblidat, però això és un altre tema. Després, si vols. Després xerrem d'això. Avui, l'episodi més llarg. És que dona per... Claro! El tren de Sawyer va començar, se va acabar el 1915, crec que va ser. 1915. Però sí, amb tota aquesta esplendor. La màxima ferroviària que vam tenir va ser el 1931, del 31 al 64. Va ser quan més vies van tenir. I hi havia projectes d'ampliació de Sa Pobla al Cudi, de Palma a Andratx... De Manacor a Porto Cristo. De Manacor a Porto Cristo, de Manacor a Felanitx, per tancar tot el que és aquesta infraestructura que teníem. Clar, o sigui, hi havia molt de projectes, el que passa és que després va arribar el senyor Marshall i van dir, bueno, a tomar por culo aquesta cosa que té un fum. Res estètic, això ho hem de llevar. Això, per favor, una autopista de 4 carrils asfaltat, on va parar? I, de fet, com a curiositat, la línia que va a Santanyí, aquesta la van xapar. L'excusa que van posar per xapar-la va ser construir a Son Sant Joan, l'aeroport de Son Sant Joan, perquè passava per totes les pistes i van dir, moure-la! Adeu! Aquests putos pobres que vagin en carruatge a Santanyí. Son Sant Joan, també recordar que el varen fer damunt un poblat prehistòric. Sí. No, és que tot el que hi ha allà... Varen esbocar el poblat prehistòric per posar l'aeroport. Sí. Uau! Next, conta'm reina a Son Sant Joan. I quan varen fer el metro de Palma varen
trobar moltes coses i li varen fotre formigó al damunt, per això és un altre tema del que xerrarem en un altre moment. Que quan varen fer el metro, pues varen Varen descobrir trobar moltes moltíssimes, coses. sobretot l'estació intermodal, segur el que varen trobar allà. Pa lo fea que lo han dejado. És que, mare és de... Que horrible. haguessin posat 4 coses com se fan en els pàrquings que han trobat Però parts de saps el que passa? Samorada. Tenien 3 anys per acabar-la, Clar. varen trobar, te pots imaginar, perquè era literalment la porta d'entrada a Palma, s'entrava a Palma, Tanta pena. Tanta pena. varen trobar una de coses i el cap d'obra va dir ciment, rapidito que vienen los de patrimonio i mos foten això, mos saturen això 2 anys. També que varen fer la reforma de plaça Espanya, varen òbviament trobar les murades i en vez de trobar res han tornat... Bueno, han posat una placa que posa per aquí passa la morada. Te la imagines? Està aquí sota, baix 4 metres de formigó, però està aquí. Uau. És que això diuen que passa a Roma, que volen ampliar el metro i cada vegada que excaven pues, troben coses. Aleshores, passa molt de temps en fer una cosa que haurien de fer. Retornant, que ja no sé ni on mos hem quedat, tia. Varen la línia de Santanyí. Ah, sí, per Sant Sant Joan. Bueno, aquesta va ser l'excusa, perquè ja van tancar la de nits, la Manacor, i van dir aquesta que fem. La oficial va ser que no hi havia suficient demanda com perquè fos rentable, perquè abans tot el que són els ferrocarrils de Mallorca no era propietat pública, era una empresa privada, que eren Ferrocarriles de Mallorca S.A. I hi havia dos, hi havia aquesta, que va juntar tota la xarxa, i després la Ferrocarriles de Sóller S.A. també, que eren dues separades. Ah, per això l'entrada del tren de Sóller a Palma està... Per això, sí. No tan en fora, però bastant... Correcte, eren dues empreses diferents. I avui dia s'ha mantingut, que d'això també vull xerrar perquè és una concessió pública, això, però... Xerrant ja d'això, perquè és que tinc una merda per treure d'aquí. El tren de Sóller sempre ha estat una empresa privada, vale? Se va fundar amb accionistes de Sóller, vale? En un principi era des de veïns d'allà, perquè clar, a Sóller al final hi havia tota la burgesia que comerciava amb Marsella, amb França, tot això. Clar. De fet, allà, per dir estació de tren no diuen estació, diuen guer, per aquestes coses, per comerciar amb els francesos, que clar, abans del tren xerraven més amb els francesos que amb l'altra gent de Silla, perquè és que fes-te tu les colles d'olla amb una somera i amb un carro ple d'oli, saps, o taronges, vés-te, vamos. I això sabeu l'arquitectura de la iglesia d'allà, que és francesa d'aquell moment, saps? És un poble superfrancès, i allà estava, pues, estava la gent de dos bes, i pues, varen fer aquesta societat anònima per crear el ferrocarril, que per quan se va fer era una obra d'enginyeria molt gran. O sigui, penseu, és un túnel de 3 quilòmetres, quasi, més tots els subtúnels que tenen allà i totes. Sí. Una barbaritat, i això només se podia fer amb calés de burgesia. I se va fer això, després se va inaugurar el tramvia fins a l'esport, perquè clar, havien de transportar tota aquesta... tot el que generaven allà, pues, tot el que són cítrics, tot el que són... també feien coses artesanals i tal, i es portaven en esport de Sóller. Què passa? Que aquella és una línia que mai s'ha tancat, no com les altres. Quan se van tancar totes les línies, l'única que va quedar va ser Palma Inca, que de fet va estar aturada bastant d'anys perquè no hi havia com molta demanda, no? Quan dius tancada, vols dir en pla llevar les vies, literalment? Les vies només se van llevar a la línia de Santanyí, que va ser molt ràpid, ho van fer molt ràpid. Per la nit? Segurament, molt probablement. La de Felanitx també la van desmantellar sencera, només queden les infraestructures grans, com són la de Santanyí, el pont de les 7 boques, que és superbonic allà, el pont aquell que heu dit de Santa Maria, i, bueno, ponts petitons que queden també... Les infraestructures estan totes. Les estacions estan pràcticament totes manco la de Llucmajor. La de Llucmajor no està. La de Santanyí és una casa, la de Porreres està abandonada, fa una pena molt gran. La de Montuïri també està abandonada, fa molta pena. I, bueno, les estacions estan pràcticament totes, menys la de Llucmajor estan totes. I
Això, tornem a lo de soia. que és que mos anant, de punta, pam. És que moltes coses. Vale. Com el ferrocarril de soia sempre ha estat finançat per aquesta societat anònima, vale? O limitada. Societat anònima limitada, SL o SA? SL crec que és, no? Societat limitada, crec que és societat limitada, perdó, pues sempre ha funcionat. Vulguis que no, al final el president de soia havia de fer negocis aquí a Palma, sempre ha funcionat, vale? Quan se va, perquè després del 64, tot el que quedava de ferrocarril aquí a Mallorca ho va dur FEBE, que és Ferrocarriles Españoles de Vía Estrecha, que això va ser el que va matar el ferrocarril aquí, perquè ho duia el govern central va dir per què volem un ferrocarril de via estreta en aquesta illa, en plan, ja vam i posàvem autopistes on calgui, saps? Que és per lo que se donaven dobbers. Però el ferrocarril de soia se va salvar per això, perquè era una empresa privada que se mantenia amb els dobbers de gent d'allà i pues, va seguir funcionant. Quan al 84, que crec que va ser, se va fundar Serveis Ferroviaris de Mallorca, vale? que és autonòmic, de gestió autonòmica. Que estan fent la sede a Plaça Espanya. Sí, està fet allà, ha quedat molt guapo el terminus. Sí. I quan va ser això, SFM no va adquirir Ferrocarriles de Soia SL, però la infraestructura que està feta sí que és pública. Vale? La infraestructura de Soia, absolutament tota la infraestructura és pública. I quan se va crear SFM, el govern de les Illes Balears va fer una concessió, que una concessió és un contracte de gestió i explotació d'algo públic per una empresa privada, va fer un contracte de 50 anys. Vale? Això no va ser el 84, va ser abans, perquè caducava el 2013. Vale? Això és molt important. Aquesta concessió caducava el 2013. Crec que som en el 2025 ara mateix. Què ha passat? I encara el tren de Soller segueix sent privat, perquè ho sabem tots, que costa una pasta. Vale. Què passa? Per què no es publica el tren de Soller? Pues perquè un senyor amb una B en el nom i que comença per B i acaba en Auza va renovar aquesta concessió a 50 anys més, el 2005, això va ser. Sí, va ser el 2005, crec que va ser, però no va ser molt fa. No me'n recordo. Però... Que encara mos queden anys. Sí, i van renovar aquesta concessió, però sense fer concurs públic, sense fer... O sigui, és tot superopac, tot molt opac, en plan... Te roben la concessió. Què passa? Aquesta concessió sempre ha estat subordinada a una sèrie de punts, vale? O sigui, Ferrocarriles de Soller S.A. havia de complir aquests punts per mantenir aquesta concessió. A dia d'avui està incomplint bastant d'aquests punts, però els du incomplint durant molt de temps, que era mantenir una tarifa reduïda per qualsevol resident de Mallorca, vale? Punt número 1, que no està complint. Això ho sabem que no se compleix, vamos. Punt número 2, oferir un servei públic de qualitat, vale? Respectant els horaris mínims que se van establir a la concessió i establint els preus màxims que no s'estan complint. Això ja ho està incomplint i els altres són de manteniment i tal, que alguna cosa també estan incomplint. Sobretot de mobilitat reduïda, perquè en ser un servei públic hauria d'estar adaptats per persones de mobilitat reduïda i això ho han fet fa relativament poc, que jo crec que era una de les coses que els podia haver xapat al negoci, per això ho han fet. I estan incomplint, o sigui, què passa? Que el govern podria dir concessió revocada... Oye, van, perquè estàs incomplint. Estàs incomplint això. Evidentment això no passarà perquè Ferrocarriles de Soller SL té bastanta... Molt pasta, al final. Bueno, si aquest any han tingut un benefici de 100 milions d'euros. Benefici, no. I amb aquests 100 milions d'euros no podria rebaixar o donar 0 euros als residents, que jo tinc la MT gratis de merda i no puc anar en el tren de soia gratis. És que és surrealista. No, i la gent de soia que té tren per anar. Clar.
I bueno, Ara que fa bus o... És que jo crec que l'he utilitzat una vegada en la meva vida i puja. abans crec que eren 7 euros, anaves i tornaves, i amb el tramvia i tot. I no, se va queixar un alemany de que això era un incompliment del decret europeu, de que tots els europeus som iguals. Els meus collons. O sigui, els meus collons. És que li donem pel cul, diga. Que hi ha coses aquí que hagin d'estar en alemany i no hagin d'estar en català. On estan els meus drets? I després el senyor se queixa perquè va una setmana a Mallorca en tot l'any i no pot... Vinga. I se va queixar i ho van llevar. Sí. Ara crec que ho han tornat a posar, però només com uns diumenges concrets a l'any. Per fer-se gràcia també, no? Perquè no tinguin la concessió, segur, és això una cosa... Però sí. I, per exemple, nosaltres de Mobilitat Mallorca, de MoMA, sí que proposam recuperar aquesta infraestructura com una infraestructura pública, perquè a més, tu quan veus la infraestructura que tenim, ja a Son Sardina, s'ajunta tot el que són les vies noves del metro amb les vies antigues d'Estret de Solla. Tenim un problema, tenim dos problemes amb la infraestructura d'Estret de Solla, que primer, s'ample de via, que és la distància que hi ha entre els carrils de la via, a tota la xarxa de serveis ferroviaris és d'1 metre, exacte, és ample mètric. I a Ferrocarril de Sóller és llarda inglesa, que són 0,947 mil·límetres. Saps? O sigui, no pots ficar trens d'un a l'altre perquè no enganxen, saps? Sí. I s'hauria de canviar tot el que és l'ample de via, que no és una inversió tan gran, i s'ha de canviar també la catenària. La catenària és el fil per on passa l'electricitat, que és el cable que va per damunt del tren, perquè les tensions de voltatge són diferents. Però bueno, que són coses que se poden fer, el gàlib és la distància que hi ha entre la via i el sostre. Els túnels són correctes, o sigui, està tot bé per ficar trens de serveis ferroviaris, Sí. I això, nosaltres el que proposam és això, llevar tot el que és la via de Palma fins a Son Sardina, perquè al final, jo no sé si heu vist la zona de Son Oliva, per on passa el tren de Sóller, va en trinxera, o sigui, al final el carrer ho estàs tallant, perquè la gent de mobilitat reduïda no pot creuar, perquè has de baixar com unes escales, passar per la via i pujar unes escales. Això, a nivell de ciutat, no està bé. No està bé. I nosaltres el que volem és llevar tota la infraestructura, l'estació deixar-la com algo cultural, algo així, la via, potser deixar algo com que representi que ja va passar el tren, i a Son Sardina juntar-ho tot, que les vies del metro després de Son Sardina puguin connectar-se a les del tren de Sóller i des d'allà ja surt cap a Sóller. Amb trens moderns, adaptats d'un pont a infraestructura, també les corbes i tal, podríem ser absolutament competitius amb el bus i t'estalvies tots els embossos que se fan en el túnel i tot això, i els tramvies igual, els tramvies moderns, i la idea que tenim nosaltres també és que no deixi d'existir aquest tren turístic, aquest tren tan xulo que tenim, perquè és història i és una que hem de mantenir, saps? I potser, jo què sé, cada diumenge de cada tal se posa un tren d'aquestos, s'adapta a l'ample de via que tenen i s'emprenen aquests trens. I és absolutament compatible juntar un servei públic de qualitat amb aquest servei turístic antic. Històric. Sí. D'aquí un parell d'anys ja veuràs com això mateix que has dit, potser un tècnic de sa... És que això ja ho hem xerrat. Això ja ho hem xerrat també, però és que això és més complicat, perquè clar, com tenen una empresa privada al darrere, és més complicat. Hem xerrat de la reestructuració de la xarxa ferroviària, que aquí també entra el del tren de Sóller, nosaltres volem recuperar el tren de Sóller com a algo públic i un servei de qualitat. Nosaltres proposam pels corredors més demandats de mobilitat, després de fer l'enquesta de mobilitat, el que hem fet és una jerarquització de les infraestructures de mobilitat, que cada oferta correspon a la demanda real que tenim. Metro, bus, tren, tramvia, quan cal posar una cosa, quan cal posar l'altra. El tren és un transport col·lectiu d'alta capacitat i d'alta demanda. O sigui, és un sistema molt car de fer
i és un sistema que mou moltíssima gent. O sigui, això només ho pots posar a corredors que tu saps que no canviarà, o si canvia és a més la demanda que tenen, vale? I que pues, ja que t'estàs gastant tot el que t'estàs gastant, pues, que serveixi per connectar realment a la gent. El metro només i únicament exclusivament aquí a Mallorca se pot fer a Palma, vale? Perquè el metro és un sistema de transport col·lectiu també d'alta capacitat com el tren, que està dissenyat pues, per zones molt denses, que a Mallorca és que algo tan dens només hi ha a Palma i menys mal que no s'expandeixi més això. O sigui que el metro només se podria fer allà. I el tramvia és un transport col·lectiu també de gran capacitat però que va més lent. Vale? O sigui que té jerarquitzacions dins del tràfic de les ciutats i que aquí a Mallorca també seria útil només a Palma, però el sistema de tren-tram, que és una barreja entre un tramvia i un tren, sí que podria servir, per exemple, per fer el tren de Ponent, que és tot el que va cap a Andratx, i tot el tren de Llevant, vale? Perquè és un tren que al final se converteix en tramvia, quan arriba a una ciutat pot anar més lent, té andanes baixes, se fica millor dins de la ciutat, però després, quan surt de la ciutat, pot anar igual de ràpid que un tren. Vale? I té aquest avantatge, no? I els busos pues, són per complementar aquesta xarxa primària de trens d'alta capacitat i crear nodes de mobilitat, que és el que oferim nosaltres, no? Que és crear aquests nodes principals de mobilitat que serien pues, Santanyí, Juntmajor, Inca, Manacor, Alcudi, i d'allà repartir les demandes més petites en autobusos. Vale. Perquè sí que és veritat que hi ha moltíssima gent que anirà a Juntmajor, moltíssima gent que anirà a Santanyí, moltíssima gent que anirà a Andratx, moltíssima gent que anirà a Pollença, a Manacor, però potser no hi ha tanta gent que vagi pues, a Algaida, a Sant Elm, coses així. Pues, aquestes mobilitats més reduïdes s'han de compensar amb autobusos que tenen menys capacitat, però poden oferir una mobilitat molt digna i molt ràpida també. I nosaltres és el que proposem, tenir una xarxa principal vertebradora de trens que vagin en aquests nodes crear estacions intermodals, no com la de Palma, evidentment, però estacions que ofereixin moltes possibilitats de transport, ja sigui bici, ja sigui autobús, ja sigui pues, tot el que sigui, per abastir aquestes mobilitats més petites cap a zones circundants d'això. I així el que fas és que pues, anar de Palma a Manacor no triguis tant perquè tens pues, trens ràpids, no? Després a Manacor pues, un tramvia o el que sigui que t'apropi més en els voltants. No? I també nosaltres el que proposam és una reestructuració dels horaris. Sí. Dels horaris. Sí. Perquè, sobretot, sí que és veritat que tenim una xarxa ferroviària que està al límit, un poc al límit. Perquè no tenim sistemes de senyalització de tren moderns, que s'estan començant a posar, això, vale? Què és això? Segur que si heu anat en tren qualque vegada ho he vist, són com unes balizes, són com unes caixes grogues que hi ha a les vies. Això són balizes. Això el que fan és, al centre de control que tenim a Palma, vale, els hi diuen on està cada tren en cada moment, vale? I així pots augmentar la capacitat, perquè si saps exactament en cada segon on està cada tren, tu pots ficar més trens al darrere, saps? Perquè tu li pots dir a un, vale, està anant a 80 km/h, si fiques un a un minut, que també va a 80 per hora, saps que no se xocaran, saps? Però si no tens aquestes senyalitzacions de superexactes, que saps on està cada tren en cada moment, no pots posar aquest tren perquè no saps si un tren d'una estació a una altra s'ha aturat o el que sigui, no pot ficar un altre 100 per hora al darrere perquè se'l menja, saps? I ara s'està començant a instal·lar el sistema ERTMS, que és el sistema més modern que tenim ara a Europa i que te permet posar trens a 200 km per hora. Aquí, evidentment, no, perquè no dona la infraestructura, però que te permet tenir moltíssim de trens. Quan tinguem això, podríem tornar a tenir els trens semidirectes i tenir molt més, moltíssim més, que faci només Palma, Marratxí, Inca i totes les aturades de Sineu, Petra, fins a Manacor,
i així, pues, potser podries estar-te 45 minuts només, en lloc d'una hora i pico, i seria molt més competitiu. És que fa tanta ràbia, perquè, per exemple, quan vaig estar d'Erasmus a Holanda, allà el sistema te permet viure a una punta del país, ja sé que és un país petit, no és com Espanya, però a una punta del país i treballar, o sigui, fer feina a l'altra punta i seguir visquent allà, perquè com a màxim és una hora i mitja, vale, 2. Però és que aquí, sense illa, literalment un quart de lo que és això, és que literalment tardes encara així una hora i mitja a anar a un... És a dir, com pot ser que tardis tant a Palma o a Inca si mateix, Palma, Inca amb el tren, a mi mitja hora, quan pots anar en 18 minuts en cotxe, És també competitiu, és competitiu, sí. No sé. Però m'has fet pensar molt en tots aquests projectes que tenim, potser no només a Mallorca, òbviament a moltes bandes que se volen fer coses massa grans per lo que és i després lo més bàsic no se té en compte. Per exemple, perquè Palma necessita un velòdrom, perquè se necessita un parvit, no? En plan, hi ha coses que no fan falta i haurien d'estar molt millors, pues, més busos on toca o no llevar els trens on de veres fan falta. Però és que a Nacional és això, a Nacional si no estàs invertint en crear informació, perquè això és el que se fa a ciutats grans i que fomenten el transport públic. Tu primer crees aquesta informació, si tu no saps com s'està moguent la gent ni els problemes de mobilitat que tens, tu estàs fent projectes a cegues. Claro. O sigui, no saps el que estàs fent, estàs tocant un poc a veure si te sona la campana a algun projecte que fas, però no estàs resolent els problemes que tu saps que tens. I probablement la teva vida no te fa empatitzar amb la vida dels altres, no? Perquè si mateix que està a alts càrrecs, va en cotxe per tot, no utilitzaràs tren, no, pues, viu una altra vida que no li fa alient a lo que necessita l'altra gent. Total, i això, per exemple, són coses que també hem extret de les enquestes de mobilitat, que són coses que tu si no ho vius en primera persona no ho saps. Per exemple, hi ha molta gent que per anar d'un poble a un altre en el seu centre de salut, perquè potser hi ha centres de salut que tanquen els caps de setmana. Si el que tens de referència està a un altre poble, que potser en cotxe està a 10 minuts i en transport públic t'has d'anar de... És que això passa a Sant Joan amb Vilafranca. Sant Joan tanca els seus caps els caps de setmana i tanquen també a les 5 de la tarda, crec. I després el de referència és a Vilafranca. Pues no hi ha una connexió directa de Sant Joan a Vilafranca per transport públic. I estan a no res? I estan a 10 minuts. Vale, pues si has d'anar en transport públic has de fer Sant Joan, agafar el bus fins a Sineu, vale? De Sineu anar fins a Inca, és que és impossible. d'Inca anar a Palma i de Palma anar a Vilafranca. O fer l'inversa, anar fins a Manacor i agafar el bus a Vilafranca, que ha estat, no sé, una hora i pico. És que és que aquesta entrevista serà molt llarga, però clar, me fa pensar en totes les altres estructures que s'estan muntant individualment, i individualment no, de modo barri, perquè sempre s'ha pensat de, pues faig feina a tal banda i no tenc cotxe, pues li diré al meu veïnat, això és com una estructura com a més col·lectiva, però individualment dic els patinets i coses així que després, per exemple, no te deixen ficar en el tren perquè poden explotar. En plan, pues tio, què faig si després a l'estació que me deixa el tren no puc anar fins a casa meva caminant? I tampoc puc anar, o no sé, saps? Com que hi ha totes aquestes coses que el sistema te va topant i que tu no pots resoldre ni per tu mateix, no sé. Però és que torna a lo d'abans, o sigui, s'ha de fer una enquesta de mobilitat gran, molt gran i molt ambiciosa, que això són bastant de milions d'euros, perquè a Barcelona, de fet a Barcelona no se fa des del 2016, vale? Perquè val molt de dobbers. Allà... Hi ha projectes europeus, de ben que dic... Hi ha projectes europeus que te poden financiar al 100%, segurament. Sí, molt probablement t'ho financen al 100%. Aquí què t'hauries de gastar? Pues potser 3-4 milions d'euros en fer això? Pues és una cosa que ja tens, que te serveix mínim a 20 anys vista, vale? Perquè la mobilitat té... els canvis que té grans solen ser a 15-20 anys, o sigui que és una cosa que te serveix per molt d'anys. I a partir d'aquí, és que se t'obre un món de possibilitats que és que és impressionant, perquè saps realment els problemes que té la gent de mobilitat, no perquè has escoltat a Twitter que a lo millor pues, algú té un problema d'això, vale, pues, tu penses que és un cas aïllat i ja està,
Però és Ja. que si tu veus un paper amb dades de aquesta gent no se pot moure en el seu cap, en el seu pack, o el que sigui és que no... Ja. Així se treballa, i el govern de Balears, per favor. S'ha d'invertir en això, perquè és que no tenim informació. O anar amb bici a segons quina ciutat, no, gràcies, perquè en plan, ara de sobte hi ha un carril bici, ara no, has d'anar a sa mà, lo de ara Palma. sí... Lo de la plaça Espanya. És Buah. que... O sigui, ho han tancat perquè era un perill i no han ofert cap alternativa. O sigui, ara s'ha de baixar de sa bici o s'ha de baixar del patinet quan passa per plaça Espanya perquè no hi ha una discontinuïtat de carrils bici. Buah, és que si I el Palat se polia ja quasi Sí. 24 hores. Mira, perdona, Està jo soc 24 poli hores, no, i quasi me no. paga... O sea, vaya, quina feina de merda t'he de dir, d'estar allà per dir a sa I amb el gent que cotxe, no més. vaig... I amb el cotxe. És que... Me diràs que no hi ha coses més importants que algú vagi en bici per la plaça Espanya. És surrealista. No, és que si veus el plànol de sa bici, del carril bici a Palma, fa por. O sigui, fa por. O sigui, tenim un dels millors sistemes de bici pública d'Espanya, que és Bici Palma, ara mateix. O sigui, és impressionant el que tenim muntat, que molt malament això d'haver obert a gent que no és resident d'aquí, perquè ara qualsevol puto guiri S'ha dit. pot agafar el servei i ja abans d'això ja estigui saturat. O sigui, jo fa molt que no agafo la Bici Palma perquè no estic aquí i és un abonament mensual o anual. Jo quan estic aquí era una cosa impressionant. Potser pagava un mes quan venia l'estiu, que era superbarato, i te movies per Palma superràpid, saps? I ja estia saturat, o sigui que no m'ho vull imaginar ara. També, els carrils bicis, pues, arribes, un carril bici de sota se t'atura i ja no saps per on has d'anar. I després veus el pla en general i tens un trosset per aquí, un trosset per aquí, un trosset per aquí. És que és com... És que està pensat per passejar en bici, però no, jo vull la bici per arribar a alguna banda. És que literal, No sé. jo vull Si no, passejar, camin. jo vull arribar de casa meva a la feina o per quedar amb els amics o el que sigui, saps? No vull... I a més, és una ciutat perfecta per fer bici, perquè no té grans desnivells, és una ciutat superplana i és una ciutat petita, Sí. saps? Dins de lo que cap. I amb bicis elèctriques te la fas en un moment. Que a la Bici Palma li pegues una volta i te'n vas a Manacor, ja. Saps? Però sí, és que si molt governa gent, pues així, pues. Òbviament, a Mallorca hi ha molt de problemes, però és que la mobilitat, tio, és que no pots anar a cap banda sense dependre del cotxe. És que tenim dos problemes grans aquí a Mallorca, que són habitatge i mobilitat. I són els dos problemes més grans que tenim, bueno, i la substitució lingüística i tot això, però són els dos problemes més grans que tenim. That's what I'm talking about. Ja, tio, però és que és tan interessant. És a dir, si jo me'n vaig de festa amb les meves amigues i no vull que conduesquin perquè si se volen prendre una copeta, doncs que se prenguin una copeta, no passa res. Però és que després no hi ha taxis i aleshores... Si hagués transport públic de nit, que és una altra... Sí. D'aixona que tenim a Mobilitat Mallorca, que és el mussol tip. El mussol, sí, Mussol, que tio, xulo. és que i els logos són hot, És que són molt necessaris. Clar, és que tu si te'n vas de festa, tu saps la mortalitat que hi ha a l'autopista d'Inca. Que m'has encantat, és que sou super necessaris. Els heu de seguir per Insta i doneu suport, perquè